L'autoritat del transport metropolità de l'àrea de Barcelona ha decidit prorrogar durant tres mesos més la prohibició temporal d'accés al transport públic dels patinets elèctrics i d'altres vehicles de mobilitat personal, com els monocicles elèctrics. D'aquesta manera, la restricció continuarà en vigor fins al proper 31 d'octubre de 2023, moment en què es preveu que s'hagi elaborat la proposta de regulació definitiva sobre l'accés i la seguretat d'aquests vehicles. Una prohibición que no sembra buena noticia para sus usuarios. Si alguien necesita coger patinete porque vive lejos de aquí, lo que sea, y no puede montarse, es un poco chorrada, la verdad. Y aparte que tampoco hay para guardarlos, entonces lo veo muy mal. Bueno, me parece en, en, eh, que no es muy, muy buena porque ya venimos de cuántos meses que se, ha, que se ha prohibido esto. Y yo soy un usuario de patinete, mi esposa es un usuario de patinete. La normativa proposada pels operadors per part de l'ATM tindrà en compte aspectes essencials de salut pública i tot i que prioritzarà en tot moment el principi de seguretat, fomentarà la intermodalitat i la inclusió d'aquests vehicles de mobilitat personal en el transport públic. Alguns usuaris, tot i així, creuen que és important el respecte, l'ordre i civisme al transport públic. Això ha de venir carregat, a vegades passen coses, i per malos usuaris todos somos perjudicados, lamentablemente, ¿no? Aquesta prohibició es va signar el passat 19 de desembre després de l'explosió d'un patinet elèctric en un vagó dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya el passat 17 de novembre. Les denúncies per part dels equips d'intervenció dels operadors de transport públic per incompliment de la prohibició de transportar patinets i monocicles elèctrics una vegada passada la barrera tarifària comportaran una sanció de 200 euros. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro, di por San Andreu Televisión.